Molt bona vesprada, senyores i senyors, per la seva presència i gràcies a la Fundació Mutua de Levante, Fundació Associació Cultural Samarita, a Emilio Carbonell per haver confiat també en mi en aquesta mostra expositiva, i és que estem davant d'un rara avis, és a dir, un artista que realment mai havia exposat, mai havia tingut un catàleg, i fins i tot algunes de les seues obres ni estaven firmades. Emilio Carbonell és fill d'una generació amic, d'una generació de pintors coneguts com l'Escuela de Cabrera, o parlava Miguel Peidro fa uns mesos quan així es va inaugurar una exposició d'Àlex Alemany, de que realment en certa mesura s'ha parlat d'aquesta escola de Cabrera en un sentit comercial, fins i tot a nivell pejoratiu. Però penseu que d'aquesta escola, que ja els seus avantpassats eren Emilio Sala, Antonio Gisbert, Lorenzo Pericas, arriba Fernando Cabrera i es deixa una herència de noms com Àlex Alemany, Copérnico García, fins i tot Barrachina, Castanyer, arribant avui en dia que tenim gent com José Borrell, gent d'un panorama no sols nacional, sinó un panorama internacional. Vol dir que aquesta escola, que entre comilles va batejar com comercial, surt per una necessitat que, així tenim l'exemple viu, n'hi ha que pintar per a poder sobreviure. Emilio passa de fer les seues tropecientas mil hores allí en el taller de Manyà a decidir un dia que efectivament el que li agradava era la pintura. Qui decideix que és art o que realment està fent art? Perquè hi ha molta gent que es pensa que fa art i crec que està un poc equivocat. Qui diu que això és art? Igual tampoc Emilio pintava buscant ja no tant un reconeixement de la societat ni de que ningú li diguera és que això que estàs fent és arte. En principi la idea era sobretot viure i poder mantindre a una família, que és l'objectiu principal. I així ha estat els últims 50 anys, perquè realment, com diem, en aquesta època dels 70, així no colla, 70-80, la gran eclosió del que cataloguem com a pintura comercial, ell mateix ho reconeix que els quadros quasi ni donava temps ni a firmar-los, eren altres èpoques, otros momentos. Però quan a mi David Ponsod em va passar per WhatsApp, jo no sé en quina hora era, em tiraran de casa qualque dia, per suposar, però igual era la 1 de la nit, i què aniran això? I jo dic, però això qui ho ha fet? Jo dic, perquè jo fent zoom mirant la firma, i jo dic, quina barbaritat, perquè damunt són aquarel·les, perquè no sap lo complicat que és sobre un suport com el paper poder pintar en aquarel·les. Arriba un punt que realment el que decideix quina forma i com va a determinar-se estèticament el quadre és la pròpia aigua que decideix por aquí o por allí, com si fos confeti. I es donava també una conjuntura de que gràcies a tot aquest tipus d'exposicions estem arribant a reconèixer per una part aquesta escola de Cabrera comercial i també reconèixer el gran nombre de pintors, d'artistes que en tota la humilitat del món, que en tota la senzillesa del món realment estaven fent art i aportant moltíssim al nostre patrimoni al collat. Perquè sempre hem considerat que la festa de moros i cristians, tradicional, històrica, religiosa, porta una part pagana, però també una part, per supost, religiosa. I sempre s'ha considerat que el que es fa per la festa de moros i cristians és artesania, no? El Luis Solves, quan presentava els seus dissenys i demés, la gent el convidava a un sopar. Igual l'home estava pintant una paret en blanc que un altre dia estava fent una de les quadres més grans que pogués haver-te trobat per Sant Nicolau, no? I això era Luis Solves, que per un sopar, i fins i tot jo no ho he conegut, però a mi m'han contat que en tono despectiu si això en 2 pis plais, Luis, això t'ho paguem nosaltres. Fiqueu-se que la gran eclosió del món de la festa i sobretot en la cúspide, per a mi totalment arriba en Alejandro Soler i Paqui Denia. Per a mi són els dos inseparables, Alejandro Soler. Però a partir d'ahí, fixeu-vos tot el nom de dissenyadors que hem tingut i seguim tenint des d'Alejandro Soler, Moïnya, Víctor i Santi, els germans Pinheiro, Sanus, Trellis, Jordi Sellers, els germans Sempere. És increïble tot el bagatge que aneu a veure en totes aquestes obres. I en tot aquest impàs tenim a Emilio Carbonell,
que se li ocorreix plasmar un dels moments més mítics que si ara vostès es paren i ho pensen, quan és aquest segon que una esquadra de negres passa per davant de vosaltres, això no es té que tornar a repetir en la vida. Ni aquesta música, ni aquesta llum, ni el confeti, ni per suposat els xiquets plorant per al costat, les dones aplaudint, les altres rabiant. Jo he vist esquadres de negres que igual estaven aplaudint-los, trencant-se les mans que directament insultant-los. Vull dir, és un sentiment totalment contrapuesto. I molts de vosaltres ho haveu això sentit en les vostres almes. Ai, doncs a mi m'encanta. Bueno, i és dia de Dios. Qui pinta això? Qui immortalitza aquest moment i més en una aquarela i en aigua? Perquè penseu que la festa, encara que té aquest sentiment pagano, és el moment que més prop estem de Déu. N'hi ha gent que diu, no, és que mirem al cel, no? Nosaltres tenim un escenari com és Sant Nicolau, que per suposar que mirem al cel, però jo m'he ficat que en altres pobles, sense tindre balcons i sense tindre res, també la gent, quan ix a les festes, mira al cel, perquè és aquesta connexió en aquelles persones que a tu et falten o aquelles persones que t'han dut a viure aquests moments. Vol dir que moltes de les representacions d'aquestes esquadres de negres estan tots mirant al cel, estan completament buscant aquest vincle en aquesta persona que a tu el falta. Perquè aquestes esquadres de negres que anem a veure ara, no sols són esquadres de negres la teua, la del teu cosí, és també la de ton pare, és també la de t'abuelo. És una herència, perquè cada esquadra, cada any, hi ha 50 persones o més que són en aquests moments els protagonistes de la festa. I Emilio té aquesta capacitat d'haver immortalitzat en aquarela que li dona encara més vigorositat aquestes escenes. Quan vam començar fa quasi 2 anys a preparar l'exposició, nada menos i nada más que en la venta Nadal, va eixir ahí un projecte superxulo, jo vaig dir, tenim que fer el batejar-lo com les 20 mejores esquadres de negros, esquadres especials, i em van dir, ni se t'ocorrisca posar-li aquest nom perquè van a ratllar-te hasta el cotxe. Perquè ja de soles el trajecte de dur els quadros des d'embarcaciones Jordà a sí, van veure els quadros 2 o 3 persones i no es posa la de m'abuelo i no es posa la de mon pare. Ahí s'haguera pogut liar la de Dios. Aleshores, gràcies a Samarites, perquè em van llevar aquesta idea, tu digues que és una muestra, un recopilatori que hem fet de les 20 esquadres que més o menys han decidit i que no, òbviament no és que estem dient que siguin les millors, sinó que realment en l'exposició vosaltres també veureu que hi ha un codi QR on podreu accedir al vídeo que acabo de veure, una entrevista que vam fer en Emilio Carbonell, està també el catàleg en digital i tot el llistat de preus per si voleu adquirir i voleu contribuir en la causa. En el catàleg no sols estan les 20 esquadres que vosaltres després podreu disfrutar, sinó que també hi ha moltes altres i dona peu a que pugues veure al complet les 81 o no sé quina autèntica barbaritat d'esquadres de negres, perquè estan quasi totes. De fet, el que és mirar més d'una i és que ara comences a sentir la música. Jo esta matí estava ja sentint hasta les marxes maures i cristianes que acompanyaven a aquestes esquadres de negres. I bé, pense que afegim les 20 que n'hi ha, no sin polèmica, hem intentat representar un poc al màxim de dissenyadors que han participat de les festes de moros i cristians. Vol dir que podeu veure diferents estils, diferents idees, diferents temps, perquè arranquen des dels anys 60 i acaben en les últimes esquadres del 2023-2024. Vol dir que hi ha una evolució molt interessant i que fins i tot és un xicotet homenatge a molts dissenyadors que realment han treballat per el món de la festa pensant-se que simplement era perquè es tocava o estaven fent artesania, quan realment és un art. Vol dir que aquesta exposició és un passet més de considerar la festa com una artesania, a tindre la valoració en una verdadera manifestació artística de primer ordre. I aquesta és l'exposició que he tingut l'honor de comissariar gràcies a la Fundació Mutua de Levante, a l'Associació Cultural Samarita, també a Somos Monos per el vídeo, amb Marcaciones Jordà i el muntatge de Copart, que hem estat fins a l'última hora ahir muntant, retocant i de més. Si no veu les vostres esquadres, no empunxeu les rodes del cotxe. Estarà segur en el vídeo o en qualsevol altra mostra, però Emilio
si em pareix bé, per al Coll i per Sant Jordi, donem inaugurada esta mostra expositiva, La Festa Feta Art. Moltes gràcies. Aneu a permetir-me que em diga perquè m'hi dono amb el pinzell i ja m'aclariré, però parlant davant del públic prefereix més llegidor. Diu així: estimats amics, en primer lloc tinc que donar-los les gràcies per la seva presència ací en esta vesprada amb l'únic fi de contemplar, admirar o criticar esta obra, que sense lloc a dubtes està feta des del cor i adentrant-se en un món on els sentits juguen un paper molt important en la meva vida. Sempre he tingut present que l'art ha sigut tot allò que ens parla a l'ànima, despertant les nostres emocions, ja sigui una explosió de color, on no hi ha paraules per a descriure la bellesa d'un roig vermell, d'un blau cobalto, d'un turquesa o un conjunt de tots ells. El sentit de l'oït tampoc vol quedar-se arrere i desplega tota la seva màgia al fundir cadències que unes voltes evoquen marxes militars d'ordre religioses i guerreres que baix l'estandard de la creu lluitaven contra el temible i indòmit exèrcit africà, invasor i defensor a ultrança de la misèria. Ara la música es converteix, conforme avança la vesprada, en sinuoses i sensuals notes de timbals i xirimies, pintant de doratge i sedes multicolors a les hostes serralls. Tots estos sentirs s'unen en l'embruix d'un dia a l'any, on la màquina del temps detén les manetes del rellotge i s'uneix al goig dels seus ciutadans una volta a punta de l'alba de qualsevol 22 d'abril. I ahir és on s'inicia l'obra d'art. Podrà ser més bona o menys bona, acertada o equivocada, però nascuda del cor. Eixe dia, al pintor tot li serveix per a la inspiració. El cor li bateja amenaçant-li eixir del pit. El redoble de timbals i el so dels trompeters anuncien l'arribada del capità, amb tot el seu acompanyament. És traslladar-se a una època medieval on places i carrers eren molt distints de lo que són ara. Però hi ha algo que segles no han pogut canviar. Les nostres serres del voltant, el barranc del Cinc, la Serreta, el Castellar i, com no, la innegable estima a les arrels d'uns alcoians que mai ningú ha pogut borrar del seu mapa genètic. I de prompte es sent un clamor en el carrer. La gent obre desmesuradament els ulls volent captar la bellesa del moment. Els espectadors s'alcen de les seues cadires expectants de veure el genet que cavalga al Corcell obrint pas a l'esquadra d'aguerrits mercenaris que s'entronquen com mítics centaures, enarbolant les funestes armes que refugeixen als ralls del sol abrilenc. L'aplaudiment és general i va increscendo a mesura que va passant l'esquadra envoltada en un núvol de confeti i que entona els colors de la filada. És sols un moment, uns fugaços minuts en què cavall, cabos i esquadrers alcancen nivells llegendaris. El públic emocionat no acaba d'assimilar el moment gloriós. Cascos, coraces, masses de guerra, turbants, cimitars i xafarots es barregen en un sospir cadenciós, evocant danses tribals i guerreres. I això és el que queda en la ment de l'espectador, com dia Jordi. I això és ni més ni menys el que jo he volgut plasmar en aquestes aquarel·les. És el meu desig que tots vostès gaudisquen com jo ho vaig fer a l'hora de pintar-les. I per acabar, donar les gràcies, com no, a l'Associació dels Samarites, especialment al seu president David Ponsoda, que ha fet possible aquest somni en realitat. També fer extensives les gràcies a la Fundació Mútua de Levante al cedir les seues instal·lacions gratuïtament per a mostrar l'exposició.
sent per a mi un gran honor l'haver fet un nou amic en la persona del comissari de la mostra, Jordi Linares, que va depositar tota la confiança en mi. Gràcies al grup Somos Monos, foto i vídeo. Gràcies a Embarcaciones Jordà per la feina d'emmarcar-los. Gràcies a Vicent Benavent, que vosaltres li havíem de preocupar per posar a punt l'exposició. I per últim, no cap en l'olvid la llavor des de la sombra del meu amic i germà Gabriel Casa, que va encendre la xispa per a dur avant este projecte.